Com esteu? Soc el Carles, estic molt content d'estar aquí i soc pianista, com alguns de vosaltres, i soc músic, com tots vosaltres. Sou tots músics, no? Ens encanta la música, per això estem aquí, i el que farem avui és un joc, és com intentar inventar què passaria si aquest senyor fos més modern, fos d'ara, o què passaria si agafem melodies d'ara i les fem com si haguéssim viatjat en el temps. Farem també algun joc de creació més contemporània i farem una estoneta així. La versió que estava fent, no sé si algú ho ha reconegut, potser no, però això que estava tocant és la melodia de la primera sonata de Beethoven del tercer moviment. Algú l'havia reconegut? Sonava, no? Així que fa. És una melodia que és una escala només, llavors jo estava fent. Només una escala, però una mica serà la idea aquesta, però agafarem una melodia que sigui superfàcil de reconèixer. Sí? Quines melodies de Beethoven tenim? El començament de la cinquena sinfonia. Us en recordeu, això? Més melodies. Què més sabeu de Beethoven? El Clar de Lluna. Aquesta, no? Aquesta em molaria. També la podem canviar, ja m'ajudareu a canviar-la. Aquesta té un rotllo en realitat molt modern, saps? Si jo faig... Si faig això ja sembla una pel·li, diguem-ne. No necessito fer masses coses. Vale. Agafeu la del Clar de Lluna, que crec que em sento... Anem a intentar crear una versió més grafiti d'aquesta peça, no? Què podem canviar d'aquí? Com ho podem canviar? Lo del nivell m'ha agradat a mi. Canviar el registre, sí? Vale, i queda una cosa més així misteriosa. Podríem, amb la boca closa, ho acabo de pensar, no ho havia pensat abans, amb la boca closa cantar aquesta nota. Ja està, ho provem? Dale. Vale. Doncs podem començar, m'estic imaginant això, començar vosaltres amb el... Aguanteu la nota i llavors començaré jo. Sí? Ho provem?
Podeu fer-me el primer aplaudiment de 3 mesos. Que guai, no? Vale, ara hauríem de fer l'altra versió, que seria agafar una melodia moderna i convertir-la com si fos de Beethoven. O sigui, intentar utilitzar l'estil de Beethoven una mica. El que no he provat mai és agafar una melodia moderna. Teniu alguna melodia al cap? Jo crec que algú de Queen o així pot, no sé. Yeah. Mira, fixeu-vos les melodies de Beethoven, I és això, vull dir, agafa idees com supercurtes, el mateix que feia Haydn. Llavors, si agafo Queen... Aquesta com que és melodia i és bastant fàcil de reconèixer, podria ser una. Com ho podríem adaptar això a Beethoven? Serà un segon moviment. Algú ha tocat una sonata de Beethoven alguna vegada? O de violí o de piano? Segur que hi ha uns moviments que sempre són com molt... Coses així, diguem. Sí, jo crec que l'intentaré donar aquest rotllo. Provo, vale? Sí, guai? Vale, canviem de peça, anem a la contemporània, no? La del virus, diguem-ne. I aquesta anirà de que haurem de, entre totes i tots, pensar una mica com si fos una història, llavors crearem una música que hi hagi com algun ambient més contemporani, algun menys contemporani, amb el que es diu el piano preparat. No posaré molts objectes a dins, però utilitzaré algun petit objecte per fer que l'instrument soni diferent. Això serà la peça més diferent de totes, sí? I haureu de pensar com heu viscut cadascuna de vosaltres el procés aquest d'estar primer de l'alarma mundial, que no sabíem què passaria, després estar tancats a casa, després les 2 setmanes aquelles que no sortíem per res, i després a poc el desconfinament. Sí? I jo faria que al principi no portem la mascareta i després ens la posem. Perfecte. Sí, està arreglat. O sigui, en la primera part del caos és un caos de lluny, no? Comença de lluny, vale? Després estat d'alarma. Després, calma, tensió per alguns, que depèn molt, És com una barreja, igual pot ser molt com que va canviant, no? Forçada, o sigui, perquè... Forçada. Calma tensa, vale. I esperança al final.
acabat guai, no? Ha acabat bastant. Era molt fosc al principi, eh? O sigui, ara imagineu-vos això, 13 persones mirant-vos amb una màscara, tu fent aquests sorolls, ha sigut molt intens per mi també. Bueno, fantàstic. La peça que farem ara és com la més lliure de totes, perquè bàsicament tocaré i us miraré. O sigui, potser no hi ha res de Beethoven, el que surti. O sigui, faré música i intentaré com tota aquesta estona que hem fet anar-la connectant amb el so. I ja està. O sigui, la música que faré és un regal per vosaltres i un regal que m'heu fet vosaltres d'haver estat aquí amb mi i compartir una estona. Llavors la idea és que jo aniré tocant i us aniré mirant cadascú, com hem fet tota l'estona de fet. Vull dir, no és res diferent. Simplement que aquí la música serà com molt pura, no hi haurà el piano preparat, serà com la introducció. És com una manera d'acabar, com una mena de coda, sí?
passat superbé, és el concert més increïble, amb més connexió que he tingut. Bueno, concert, no era un concert. Però seria increïble fer concerts així, O sigui, tenir la persona així. És brutal, no? Quan toquen i et miren és bastant increïble. No ho fem gaire, vosaltres quan toqueu, bueno, els pianistes mai. I és una experiència increïble pel músic i per la gent que escolta. I no sé, he notat com una connexió molt forta, moltes gràcies i espero que ho heu passat bé. Ens fem un aplaudiment? Gràcies.